Hi havia una vegada, en un bosc ple de flors i arbres alts, un saltamartí molt alegre que es deia Salti. L'estiu havia arribat, el sol brillava fort i tot era verd i ple de vida. En Salti passava els dies saltant, cantant i menjant fulles tendres. Li agradava estirar-se sobre l'herba i mirar els núvols mentre xiulava cançons. «Quin estiu tan meravellós!», deia en Salti. No hi ha res millor que divertir-se. A prop d'allà hi vivia una formiga treballadora que es deia Fina. La Fina i totes les seves germanes no paraven mai. Cada dia anaven amunt i avall pel bosc recollint llavors, fulles i petits trossets de menjar per guardar-los al seu formiguer. En Salti les mirava mentre treballaven sense parar. «Per què treballeu tant?», els preguntava rient. «Mireu que bé que s'està jugant i cantant». La Fina li va respondre amb calma. «Ara és estiu, però l'hivern arribarà. Quan faci fred i no hi hagi menjar, nosaltres tindrem provisions». Però en Salti no li va fer gaire cas. Va continuar ballant, cantant i saltant tot l'estiu. Van passar els dies, i després les setmanes. Les fulles van començar a tornar-se grogues i taronges. Les formigues seguien treballant molt, mentre en Salti encara jugava pel bosc. «Ja ho faré demà», pensava. Però un dia el vent va començar a bufar fort. Les fulles van caure dels arbres i va arribar l'hivern. El bosc es va tornar fred i silenciós. En Salti tenia molta gana. Va buscar menjar, però no va trobar gairebé res. També tenia fred, perquè no tenia cap casa on refugiar-se. Llavors va recordar les paraules de la Fina. «Ai, ai», va dir trist. «He perdut tot l'estiu jugant, i ara no tinc ni casa ni menjar». Les formigues, des del seu formiguer, el van veure tremolar de fred. La Fina va parlar amb les seves germanes. «En Salti s'ha equivocat, però tots podem aprendre. Anem a ajudar-lo». Les formigues van sortir i el van convidar a entrar al seu formiguer calent i ple de menjar. «Vine amb nosaltres», li va dir la Fina. «Aquest hivern no estaràs sol». En Salti estava molt emocionat. «Moltes gràcies», va dir amb un gran somriure. «Sou molt bones amigues». Durant aquell hivern, en Salti va veure com les formigues es cuidaven les unes a les altres, compartien el menjar i treballaven juntes. Va entendre que formar part d'una família on tothom s'ajuda és una cosa molt bonica. Quan va arribar la primavera, en Salti va dir: «Ara vull ajudar-vos. Treballaré amb vosaltres i també cantarem junts». Les formigues van riure, i des d'aquell dia, en Salti jugava, cantava però també ajudava els seus nous amics. I així van viure molts estius i hiverns ajudant-se i cuidant-se com una gran família. Conte contat, conte acabat.